Juan. Digues alguna cosa per la premsa. Què m'haurà passat així, Xevi Set? Pues mira, que hem demanat per 3 voltes el local per poder fer una reunió sobre l'aigua potable. Primer van demanar la Casa de la Cultura el dia 16, me la van negar. Després van demanar el centre social, també m'ho van negar. I finalment van demanar l'altra volta la Casa de Cultura pel dia 22 i ens van dir que estava ocupat. I avui no és que estava ocupat, el que hem fet és tirar a la gent que n'hi havia dins i tancar perquè no poguérem entrar. Tomàs, què ha passat així que tenim això tancat? El comitè municipal ha tret la gent fora i ha tancat. Però per què? Per què? Pues perquè teníem la reunió amb nosaltres. Ah, ja està vecina. La situació en què estem ara. Si en algun moment no us sentiu bé, m'ho digueu i puja la veu. La idea era fer una reunió en un local públic, però hem demanat hasta 3 voltes, tant este local com el centre social, i les 3 vegades el senyor alcalde, el senyor conseller Sergio Perelló, més que el senyor alcalde, ha sigut qui ens ho ha denegat. És al local i la reunió la farem així. És breument explicar el tema de l'aigua potable, és a dir, què s'ha fet i què es podria fer encara. En primer lloc, sé que ja a nivell de poble ja es comenta molt, que ja s'ha privatitzat, per tant ja no es pot fer res, això ja està tot fet, tot tancat. No és exactament així. No és exactament així. És a dir, primer el que vam fer va ser presentar com a grup municipal, com a segon força política de Xeresa, tant els 3 regidors del bloc, el primer que vam fer va ser presentar un recurs basant-nos en què la manera en què s'havia tirat avant tot, a urgència, pressa de correre, sense donar-nos temps a veure-ho, no s'adequava a lo que era la llei. Entonces, diguem que sí, els regidors del PP van tindre una oportunitat molt bona per a repensar-se un poquet, veient ja que el poble anava a anar a una manifestació, a replegar en firmes, etc. Va tenir una bona oportunitat per a que algú d'ells, en algun moment, s'ho repensara i diguera, jo no ho vull, per favor. La segona oportunitat la van tindre quan van veure totes les 1.000 firmes, que són més de 2/3 parts del poble de Xeresa, diguem-los que no volien que es passara l'aigua potable a cap empresa privada. Ahir va ser una segona oportunitat molt bona que els regidors del PP van perdre completament i no van saber aprofitar. Ja van veure que efectivament el poble estava en contra i per tant tenien una oportunitat molt bona i la van desaprofitar. I ara tenen una tercera oportunitat i això és un dels motius per als quals fem aquesta reunió per explicar-ho. El bloc nacionalista el que hem fet és presentar un tercer recurs a l'Ajuntament en el qual el que fem és una espècie de reclamació perquè ens entenguem, en la qual el que li diguem és que el procediment està mal fet perquè en la cessió d'aigua per 25 anys no únicament incluixen el pou de la Casa Blanca, sinó que a més han clavat la font del Molí. La font del Molí, la Confederació Hidrogràfica de Xúquer la té cedida a lo que és la comunitat de regants del Molí, com sabeu, fins a l'any 2061 i només per a ús de reg, per a regar. I per tant l'Ajuntament no és qui, no té ningú per què de cedir-la a cap empresa privada, ni tampoc fer ús, tampoc ho podria fer, però bueno. Entonces, basant-nos en aquest recurs, jo crec que el recurs es basa en aquest tema i en un altre tema també important, i és que normalment quan es fa una privatització d'estes, el que diu la llei és que quan es fa una privatització d'estes l'Ajuntament té que aprovar antes un reglament que diu com té que donar el servici a aquesta empresa. Bé, esto és el que han fet, és algo molt graciós. El que han fet és primer la privatitzen i li diuen a l'empresa fes tu el reglament i el que tu facis ja te l'aprovarem nosaltres. Li fes el reglament de com vostès que donar el servici que nosaltres ja te l'aprovarem. Aquestes són les condicions. La llei el que diu el contrari, tu com a Ajuntament fes el reglament i dir-li a aquesta empresa com té que donar el servici. Doncs nosaltres el que diguem en el recurs és, primera, la font del Molí no tens per què donar l'aigua, no es teu, a la Confederació i la cedida als regants. Segona qüestió, el reglament el tens que fer tu antes. En aquest recurs, diguem que el PP el que té és una tercera oportunitat molt bona, els consellers del PP, o per almenys uno, té una oportunitat molt bona per a rectificar. I dir, bueno, agarrem, portem el recurs del bloc al pleno, el votem, i només que uno d'ells canviar el seu vot, confiant també en el del Partit Socialista, doncs ja aconseguiríem frenar-ho. Inclús anem a rebaixar-nos molt més encara. Jo no dic que desistisquen si és que estan tan convençuts de que s'ha de privatitzar l'aigua. Jo no diria que desistisquen, que facin arrere del tot, però per lo menos que s'esperen a les eleccions, després de les eleccions, i que ho claven en el seu programa electoral, i
que ho debatim i que ho discutim. És a dir, nosaltres no tenim cap por de discutir-ho i de debatir-ho. De fet, nosaltres no som els que tanquem les portes, no els que neguem els bandos. Al contrari, reclamem que els plenos es facin a les 8 de la nit o a les 10 de la nit per a poder discutir aquestes qüestions. És a dir, si tanta raó tenen, no en deuen de tindre tanta quan tanta por tenen, veritat? I aquesta és la qüestió. Ja no dic jo que si tots estan convençuts, tots els consellers del PP, doncs, per lo menos, una cosa sí que tenen que reconèixer. Hi ha una oposició molt gran al poble, la gent està en contra, l'alcalde no ha sigut votat pel poble ni pel alcalde ni per substitut de l'alcalde, i per tant això no estava en el programa electoral tampoc del PP, per tant no seria, estaven amb 1.000 firmes damunt la taula i havent tingut ja 3 oportunitats, aquesta tercera amb el recurs que li proposem, no seria, jo crec que lo normal, en persones normals, lo normal seria deixar-ho, per almenys deixar-ho damunt la taula. Jo no dic que es facin enrere, ho rebaixem molt, deixar-ho fins després de les eleccions. I tot el que es pot fer és això, és a dir, educadament, quan parleu amb els consellers del Partit Popular, si trobeu algun, doncs és dir-li, escolta, i per què no agarreu el recurs del bloc i basant-se en aquest recurs el que feu és anul·lar-ho temporalment i després de les eleccions, si guanyeu i ho poseu en el vostre programa electoral, ho feu, però ara no, ara tenim 1.000 firmes en contra, això no s'ho esperava ningú, aquesta és la qüestió, és a dir, sí que es pot fer, si ells volen sí que poden fer, i raons en tenen per totes les coses per fer, inclús, ja no dic per canviar d'opinió, simplement per deixar-ho per més avant, és una qüestió que ho hauríem deixat molt clar.